Hola, bones. De nou sóc aquí per, comentar, en aquest cas, diverses coses que han passat últimament i que estan passant i expressar-vos, doncs, el meu parer, la meva opinió, per si us pot ser d'interès per estar o no estar d'acord i formar un criteri propi. M'he hagut de fer una llista i tot perquè no vull perdre el fil. En primer lloc, alegrar-me molt per la victòria de l'independentisme a Escòcia i a Gal·les en les darreres eleccions del cap de setmana passat, que per nosaltres han de ser una llum d'esperança perquè aquests independentismes, com el nostre, han passat per diferents fases, han perdut referèndums o no els han pogut celebrar i la gent, doncs, després d'èpoques, això és la llei del pèndol, èpoques en què l'activisme, no el posicionament polític, perquè això no canvia. Quan un pensa una cosa d'aquest tipus no és com aquell que, mira, avui m'agrada el color verd i demà m'agrada el color marró. Això són coses molt diferents. Si és o no s'és patriota. Doncs m'alegro molt d'aquestes victòries que, tot i que aquí han tingut una repercussió mediàtica mínima, inclús TV3 ha passat per sobre del tema sense donar-li, sembla ser, cap mena d'importància, perquè veient, a part de que TV3 serà per parlar, dedicar-li un monogràfic un dia, la deriva que està agafant d'espanyolització contínua i que haurem d'alguna manera aturar. D'alguna manera no, amb unes eleccions en les que nosaltres tornem a votar. Perquè hem deixat de fer-ho i tenim un senyor que es diu Salvador Illa, de president de Catalunya, igual que en el seu moment ho va ser a Montilla, i va venir d'un pèl que no fos l'Albert Rivera o la seva companya. Això per una banda, una alegria que ens ha de fer pensar en que mai s'ha d'esperar que els altres ens solucionin les coses, sinó que hem de ser nosaltres els que posem solució. I per això tenim cada X temps la possibilitat de dipositar una papereta en una urna i això no hem de deixar de fer-ho. Què costa? Votem, tornem a votar i recol·loquem les coses al seu lloc. Per altra banda, volia comentar també o recomanar-vos un canal de YouTube que es diu Octubre, però en V baixa, Octubre en V baixa de València, que està molt bé, que toquen temes des d'un prisma que no és el de les mass media, dels mitjans de comunicació majoritaris, no depenen de ningú, són independents, i això evidentment es nota. Us aconsello visitar-ho perquè ara mateix estan desenvolupant una investigació sobre la DGAIA, la Direcció General d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, que és realment un escàndol. Anant a lo breu i convidant-vos a que visiteu aquest canal i veieu aquests vídeos, es tracta de que aquesta Direcció General treballa amb unes fundacions, ONGs, que són un coladero de diner públic, però coladero. Ja dic, no faré jo la labor que fa Octubre, però us convido a veure-ho. Només diré que una persona que estava dins d'aquest tinglado, no participant, però sí observant, perquè era treballador de la DGAIA, i va observar el que estava passant, es pagaven subvencions que no se sabia molt bé com se gestionaven, es donaven ajudes a persones que ja no els corresponia per edat, eren propietaris d'algunes d'aquestes fundacions de pisos que llogaven a preus desorbitats a la pròpia DGAIA i un seguit de coses que aquesta persona va denunciar en el seu moment. Aquesta persona ha hagut de passar a l'anonimat i
està amenaçada inclús de mort. O sigui, una persona que té proves fefaents, presencials, de que les coses no s'estan fent bé, en comptes de ser premiada, de ser reconeguda com a bon ciutadà o ciutadana, no sé exactament el que és, resulta que no. Inclús el nostre ínclit president Salvador Illa, que espero que duri el mínim possible i que sigui un episodi que passi a la història el més aviat possible i depèn de nosaltres, insisteixo, arriba a dir en seu parlamentària, en el Parlament, que si algú ha de denunciar algú que doni la cara. Que doni la cara? Què vols dir? Si l'estan amenaçant. Que doni la cara no, obre tu una investigació, porta-la als jutjats, com ha fet aquesta persona, i, evidentment, doncs, que aflori la veritat. Bé, us convido a visitar aquest canal, Octubre, V, i veureu. Bueno, també volia comentar el tema de la infiltració de Mossos o Mosses d'Esquadra amb reunions preparatòries, assemblees de professors, mestres, preparant la vaga que està tenint lloc en aquests dies. Aviam. Ràpidament, la senyora Núria Parrón, consellera d'Interior, va sortir a defensar els Mossos. No, perdó, és que no es tracta de defensar els Mossos. Els Mossos fan una feina que, evidentment, té clarobscurs com qualsevol feina de qualsevol persona. Hi ha errors i hi ha encerts. No es tracta de posar en tela de judici l'acció dels Mossos d'Esquadra, no. És una acció concreta, una manera d'actuar concreta, la que s'està jutjant i la que s'està criticant i per la qual es demana la dimissió del senyor Trapero, de la consellera d'Interior i també de la senyora Niubó, consellera d'Ensenyament. Res a veure amb els Mossos. Què té a veure un mosso de trànsit o un mosso de seguretat ciutadana que està patrullant els nostres carrers amb això? Amb unes decisions que es prenen des d'informació. O sigui, a mi no em faran creure que aquestes dues dones, mosses, que estaven allà, no estaven fent res més que escoltar. No gravaven res, cap veu, no gravaven cap imatge, dissimuladament. No, estaven allà senzillament fent acte de presència. Vinga, va. O sigui, què vol dir això? Que igual que això es fa en una assemblea de docents, també es deu fer en una assemblea de l'ANC, per exemple, o bé d'Òmnium Cultural, o bé de qualsevol moviment ciutadà. I quan vam saber que la policia espanyola havia infiltrat en moviments d'associacions i moviments cívics de Catalunya, es vam esverar moltíssim i, ostres, però si ho estan fent els Mossos també. I no els Mossos, sinó la direcció dels Mossos encarrega a uns subordinats que no poden negar-se a fer el que se'ls mana, estan fent unes investigacions prospectives, que això està altament prohibit. A mi no em poden investigar perquè pot ser que faci un vídeo com el que estic fent ara. He comès algun acte delictiu? No. Preparo algun acte delictiu? No. Una assemblea d'ensenyants prepara algun acte delictiu? No. Manifestar-se és delictiu? Criticar el govern català és delictiu? A més, investigar abans que es cometi un hipotètic acte delictiu, això només es pot entendre en casos de terrorisme i tràfic de drogues, que aquí sí que s'ha d'infiltrar a policies per desmantellar aquests fets i aquestes organitzacions.
però ciutadans que es reuneixen per parlar de la seva feina, de les seves reivindicacions laborals, amb les quals es pot més o menys estar d'acord, no entrem en això, però que vulguin defensar uns posicionaments, i més en el cas de l'escola, que vulguin reduir el ràtio. Ràtio, es parla de ràtio i no s'explica. Ràtio vol dir el nombre d'alumnes que hi ha en una aula per un docent. I el que no pot ser és que un docent s'hagi d'enfrontar, perquè avui dia és enfrontar-se, perquè haurien de parlar què ha passat amb el sentit d'autoritat d'un professor o professora en una aula, amb 30 o 35 preadolescents, adolescents, quina és l'autoritat que està investit aquest docent davant d'aquesta mainada. Hi ha molts pares que no són els que eren els nostres, no. El nen sempre té raó, però d'això també parlarem algun altre dia. El que vull dir és que és intolerable que s'espiï, es controli, es vigili actes ciutadans, els que siguin, encara que siguin de partits polítics que no ens agradin. No. Ens hem de guiar per fets. Per fets. Una altra cosa, que és el tema del viatge d'aquesta senyora, que ja no sé com qualificar-la. No ho faré ja soleta. Que és la senyora Ayuso a Mèxic. S'han de tenir pebrots per defensar un genocidi físic i cultural a gent que estaven allà establerta ben tranquil·lament. Perquè ara per sort ja no li diuen descobriment, perquè evidentment Amèrica estava més que descoberta pels que ja l'habitaven. I sortir en defensa d'un personatge, un genocida, torturador, assassí en massa, com Hernán Cortés, ja és massa. Un senyor que l'any 1520 i pico va rebre un segell del rei espanyol, que això tampoc no es diu, un segell per posar en el front dels indígenes perquè quedessin identificats com a propietat del regne d'Espanya, que en aquell moment no existia, de Castella, com un animal, pam, en el front, a foc. I això mereix un homenatge? Com aquest estúpid del Nacho Cano que diu que sense la conquesta Mèxic no existiria. Com que no existiria? Com que no existiria? Si ja tenia els seus habitants, els azteques i d'altres, i que haurien fet la seva evolució com els hagués rotat, que per això eren amos i senyors fins al 1492 del seu destí. Que necessitaven la cruz i la espada. Es fa un homenatge a Hernán Cortés quan jo podria més o menys entendre que es fes a Fray Bartolomé de las Casas. Us convido a entrar a la Viquipèdia i mirar a veure qui era aquest senyor, Fray Bartolomé de las Casas. L'únic defensor de la població indígena en aquella època. I prou que ho va pagar. Però bé, ho deixo a les vostres mans si voleu investigar-ho. I per acabar, doncs, el de sempre, que ja he comentat, vull tornar a repetir, si us plau, oblidem penes i laments i llàgrimes pel que va passar en posterioritat a l'1 d'octubre. Oblidem el 3 d'octubre i la declaració efímera d'independència. Oblidem coses. O si més no, aparquem-les. Mirem el futur. Hem de votar. I hem de votar partits catalans que siguin clarament independentistes i a partir d'aquí que cadascú entengui el que vulgui i faci el que vulgui. I per altra banda, acabar com sempre amb una defensa de la nostra llengua.
parleu català. Teniu el dret, dins del que són els territoris dels països catalans. Per cert, països catalans és una comunitat lingüística. Aquí ningú no parla de que Catalunya mani o s'imposi a València o a les Illes o a Sardenya o a la Franja. No, home, no. Aquí el que estem parlant és que hi ha, igual que hi ha una comunitat hispanoparlant i parlant portuguesa, hi ha una comunitat catalanoparlant i l'hem de defensar. I després que cadascú, arribat el moment, faci el que vulgui. Sí o no vol independència, sí o no vol tenir determinat tipus de relacions entre els diferents territoris. Però insisteixo, parlem català, aguantem aquell moment de tensió de que la persona ens parla en espanyol i nosaltres parlem en català i es genera una certa tensió. Aguantem. I ja veureu, com en molts casos, aquestes persones que ja porten un temps vivint a Catalunya o sobretot, si són nascuts aquí i no els hi rota de parlar català, s'incomodaran. I veuran que estan fent el ridícul i que s'estan mostrant com una actitud colonial. I nosaltres ens hem de mantenir, parlant en català. I ja veureu com al final, o bé passen a parlar en català, deixen anar frases en català, o bé se senten, com et deia, en certa manera avergonyits. Proveu, ja veureu. Hem de fer que el català sigui un prestigi. Perquè hi ha una cosa molt diferent del que havia passat fa, ja diria, centenars d'anys. El català, avui dia, és un idioma de valor. No és un idioma, lamentablement, i tenia tot el valor igual, però espero que m'enteneu el que vull dir, no era un idioma de pagès. No és un idioma de pagès. És un idioma de pagès, és un idioma urbà, és un idioma universitari i nosaltres estem molt ben posicionats per marcar la pauta de la llengua que s'ha d'emprar al nostre territori. Siguem conscients. No som inferiors a ningú. Som, com a mínim, iguals. I quan som aquí, en aquest sentit, tenim una autoritat moral de fer servir la nostra llengua, que a més la llei ens recolza. D'acord? Doncs vinga. I una altra qüestió. Si us trobeu amb cartes només escrites en espanyol o en anglès, si us trobeu amb servei que no entén el català i fa gairebé una provocació d'això, doncs demaneu que vingui algú que parli català. I, evidentment, recordeu el valor que tenen avui dia les ressenyes a Google. Important. És una arma que s'ha de fer servir. I una segona és posar una denúncia al Departament de Consum. Que moguin el cul, parant en plata. Que s'està molt bé escalfant una cadira. I ja que no actuen d'ofici, perquè jo he presentat reclamacions i m'han dit que jo havia de denunciar que ells no actuaven d'ofici, quan els hi vaig dir, tu passegeu pel carrer i veieu què és el que està passant amb la rotulació dels comerços, amb la rotulació de les furgonetes, amb la rotulació de les cartes, de la llengua que es fa servir a les cartes, i em van dir que ells d'ofici no actuaven. Vale, doncs, emplanem al si de la taula de denúncies. Bueno, d'acord? Doncs vinga, endavant, que el futur és nostre. Una abraçada.